Vale, papes, doncs comencem. Anem agafant un espai, ens anem estirant d'esquena a terra. I deixant el maluc ben posat. La lumbar la vas enganxant a terra, el que puguis, i la barbeta la portes en direcció al coll. Pots portar una mà a la zona del pit, l'altra a la zona del melic, i ens quedarem observant l'aire, la respiració lliure, mentre afluixes el cap, deixes anar tota la columna. Respira i relaxa. Inspira per al nas, omple pulmons. Deixa que l'aire surti lliure pel nas o per la boca. I en fem dues més. Inspira per al nas. L'aire surt lliure pel nas o per la boca. Fem l'última. Molt bé. I queda't observant on notes l'aire en el teu cos. Si el notes aquí dalt, a la caixa toràcica o al pit, o més cap a l'abdomen o al melic. Més o menys, quina massa et mou més? Queda't observant com el cos respira lliure i on notes l'aire. Molt bé, perfecte. Si notes més l'aire cap a la zona del pit, doncs posa les dues mans a les costelles i relaxa aquí. I si notes l'aire cap al teu abdomen, doncs posarem les dues mans a sobre del melic. I anem a iniciar un exercici que jo faig a les classes, que es diu dansa del ventre. I es tracta de, tal com estem estirades d'esquena a terra, doncs inspirarem, omplim bé els pulmons d'aire i retindrem l'aire a dintre del cos. I amb l'aire a dintre del cos, doncs anem a moure la panxa endins i en fora, panxa endins, fora, tant com sigui possible. Fem aquest moviment, dins, fora, amb la panxa, dins, fora, tant com sigui possible. Jo comptaré fins a 12 i quan arribem a 12, doncs traieu l'aire que tenim a dintre. Ho farem 3 vegades. Primer ho farem amb els pulmons plens, 3 vegades, i després 3 vegades amb els pulmons buits. Un momentet. I aquest exercici que anem a fer, que li dic dansa del ventre, doncs ens ajuda a desbloquejar. Si tenim la zona del diafragma, el diafragma és com un tel, un muscle que separa la part de cor i pulmons que tenim de dalt, la dels òrgans que tenim a sota, i ens fa un massatge. Quan els pulmons s'omplen, ens empenta cap a baix, fent un massatge als òrgans i després torna. I aquest tel pot ser que de vegades ens quedi encallat aquí a les costelles per males postures. O per vegades cops emocionals, doncs també aquí a l'esternón, i llavors no respirem tan bé. I l'exercici que farem ens ajuda a desbloquejar aquesta zona si la tenim bloquejada. Doncs prova-ho. Estem estirades d'esquena a terra amb les plantes dels peus. A terra, ben posades, ben còmodes, els ulls poden estar
tancats. Tenim les mans o a les costelles si notes la respiració molt alta o a l'abdomen si notes la respiració més cap a la panxa. Perfecte, observa i des d'aquí anem a inspirar profund per al nas. Inspira. Aguanta l'aire dintre el cos, no el treguis. I ara mou la panxa endins i enfora, endins i enfora, endins i enfora. Més. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 i buida l'aire. Si et canses, doncs treus l'aire abans. Està bé? Molt bé, doncs ho farem 2 vegades més, com hem fet ara, amb els pulmons plens d'aire. Afluixa. És normal quan després de fer aquest moviment que notis moviment intern, a la panxa, escalfor, perquè s'està treballant tota la zona de costelles i abdomen. Anem per la segona. Posa't bé. Inspira. Omple pulmons. Retens aquí, pulmons plens. Mou la panxa. Dins, fora, dins, fora, dins, fora, dins, fora, dins, fora, dins. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 i n'hem fet una de regalo i deixa anar, relaxa, relaxa, deixa anar. I anem per l'última. Molt bé. Les mans al seu lloc, on notis moviment de respiració, doncs allà vas a posar-hi les mans. Inspira. Aguanta pulmons plens. Movem la panxa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, dins fora, dins fora, dins fora, dins fora, dins fora. 10, 11, 12 i deixa anar l'aire, deixa anar, si vols, un momentet tot el cos. Queda't observant com notes el teu abdomen, les costelles i relaxa internament. Molt bé, anem de fer-ho amb els pulmons buits ara. Sí? Torna a posar les plantes dels peus a terra, ves enganxant tota la columna ben plana. Molt bé, situa les mans allà on notis la teva respiració. I ara no es tracta de buidar tot l'aire dels pulmons, no el buidem tot, si només expires, fas una expiració tranquil·la i allà on acabis de treure aire, retens pulmons aquí buits. I, doncs igual, amb pulmons buits, la panxa endins i enfora tant com puguis. Moviment, moviment. Aquest moviment que fem abdominal és el que ens fa desencallar si teníem el diafragma encallat. Doncs va, posa't en posició, respira còmode, pots tancar els ulls, vas observant internament el teu cos, connectant una miqueta més. Perfecte. I buida l'aire. Expira. Molt bé. Retens aquí pulmons buits. No m'agafis. Mou la panxa. Dins, fora. Dins, fora. Dins, fora. Dins, fora. Fora. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Inspira. I relaxa. I pot ser que notis que aquest et costa més que l'altre o l'altre et costava més que aquest. És normal que un sigui diferent, que notis la diferència, no passa res. Queda't respirant tranquil·lament.
Molt bé, anem per la segona. Farem 3 vegades, també. Expira, buida l'aire. Retens aquí, pulmons buits. Movem la panxa, dins, fora, dins, fora, dins, fora, dins, fora. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 i descansa, inspira. Relaxa. Perfecte. I fem l'última. Tenim les mans a l'abdomen o a les costelles, depenent on notis l'aire. Buida, expira. Retens pulmons buits. No agafis aire. Mou la panxa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, més, 9, 10, 11, 12, inspira. I deixa anar tot el cos, si vols porta braços endarrere, estira les cames. I pots fer un estirament de tot el cos, allarga't, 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 allarga't. Inspira. Perfecte. I relaxa, deixa que el teu abdomen es vagi relaxant. Torna't a allargar, estirar i activa una miqueta la musculatura de les cames, del gluti, dels braços, inspira. Perfecte. I relaxa. Molt bé. Mourem una miqueta els canells, els turmells. Pots portar les 4 extremitats en direcció al sostre i sacseja. Mou les cames, mou els braços, mou. Molt bé. I des d'aquí ves portant les plantes dels peus una altra vegada a la colxoneta. Anirem posant les mans a sota del cap. Entrellaça les mans i amb els colzes que els deixes oberts a la colxoneta, afluixa les espatlles, deixa el cap relaxat, la cara també està relaxada, inspira. Perfecte. I anirem ajuntant els colzes per recollir el cap i aixecar-lo de la colxoneta. Aixeca el cap. Molt bé, i el vas portant una miqueta més amunt, més, fins que notis que les cervicals se t'estiren. És un estirament agradable, no estem forçant, simplement allargant una miqueta. Perfecte, i descansa i torna el cap a la colxoneta. Inspires tranquil·lament a baix i ho podem tornar a fer. Recull el cap, aixeca'l de terra i el vas aixecant una miqueta més fins que notem que el con, la part posterior, s'estira agradable. Relaxa les espatlles i tornes a terra. I ho pots fer, si vols, una vegada més al teu ritme. Inspira. Recull el cap i allarga el con. Molt bé. Descansa i ho farem una vegada més i ens quedarem amb el cap aixecat. No cal sentir molt estirament al coll, sinó simplement aixecar el cap de terra.
Molt bé. Ara aixeca els genolls també. Anem a activar la panxa, sí? El centre abdominal que estàvem treballant ara, doncs una miqueta més. Porta els genolls damunt del cos, si et va bé, i des d'aquí, quan tens el cap aixecat de terra, doncs activant l'abdomen vas a buscar els genolls amb els colzes, més. Tanca la coleta i descansa i et desplegues i obre. Si vols tornes a posar peus a terra o no cal arribar fins a terra, com tu vulguis. Inspira i buida, aixecant el cap tranquil·lament i amb el teu abdomen ara més, tanca. I els genolls els portes també cap als colzes. Els colzes van cap als genolls i els genolls cap als colzes. Inspira tranquil·lament a terra i buida, tanca. Fes-ne dues més al teu ritme. Inspira tranquil·lament a terra. Aixeca el cap tranquil·lament també. Tanca. Abdomen treballa. Fem l'última. I si vols, en fem una altra. I et quedes amb la boleta tancada, mantenint la postura. Si és el centre abdominal que treballa i prou. Si notes que t'està estivant de la columna, descansa. O d'alguna altra part del cos. Si el teu centre abdominal està treballant, ha de cremar, és normal. Pots mantenir la figura. Inspira tranquil·lament. Recull, tanca i queda't amb la boleta tancada. Respira 3 aquí. Respira 2 aquí, va, una més, mantenim. I descansa. Torna't a desplegar cap a terra. Obre braços a terra, deixa anar les dues cames o posa plantes dels peus a terra i sacseges la musculatura una miqueta de les cames. Deixem que l'abdomen es vagi relaxant. Observa tota l'escalfor que s'ha generat a la panxa o potser ho has notat més cap a la zona de les costelles. Relaxa. Molt bé. Anem a posar el peu esquerre damunt del genoll dret, obres el genoll cap a fora, l'esquerra i puja i baixa la cama. Els braços els pots anar deixant al costat del cos. Continua fent aquest moviment. I si veus que en tens prou, doncs pots quedar-te agafant la cuixa dreta per darrere i portant-la cap al cos. Estirem el nervi ciàtic una miqueta aquí. Respira. Molt bé, oxigena la figura sense pressa. I descansa. I canviem de costat. Deixaràs el peu esquerre a terra i el peu dret va damunt del genoll esquerre. Obrim el genoll dret cap a fora. La columna està ben plana i d'aquí pots pujar i baixar la cama. I si tens un cinturó i veus que et va més bé agafar-te la cama amb un cinturó, doncs fes-ho. Molt bé, pots continuar pujant i baixant la cama o agafant-te la cama per sota la cuixa, per darrere,
Vale, activa aquí una miqueta, respira. Perfecte. I descansa, deixant el peu a terra, afluixa la cama. Molt bé. Anem a fer una torsió. Jo em mouré perquè no em va gaire bé fer-la com estic posada, però vosaltres no cal que us mogueu de com esteu, vale? Jo em posaré així a la colxoneta, que em sembla bé cabré. Vale? Anirem extenent els braços en creu, els palmells de les mans poden anar cap a terra, sí? I tenim dues opcions abans de fer la torsió. Tenim la columna plana i els genolls a damunt del pit. Doncs tens dues opcions. Una és fer un saltet amb la teva cadira maluc i portar-la cap al teu costat dret, sí? I deixar-la aquí, vale? Aquesta és una opció. I la segona, si aquesta no et va bé, és posa les plantes dels peus a terra i ara des d'aquí, com si fessis el mig pont, aixeca la cadira maluc i posa-la cap al teu costat dret també a terra i ara genolls al pit. O sigui que tria la que vulguis, però el que estem fent doncs, és desplaçar una miqueta el maluc cap al costat dret. Molt bé. I ara des d'aquí, amb els genolls que els tenim doblegats a damunt del pit, o si vols, les dues cames que les aniràs estirant en direcció al cel, doncs vés a buscar la mà contrària. Més. Genolls doblegats o cames estirades i relaxes cap a l'altra banda. I ens quedem aquí amb la torsió. Espero que estigueu bé totes. Deixa anar les cames. Si vols amb la mà, jo he fet el saltet cap a la banda dreta i he baixat les cames cap a la banda esquerra. Ara amb la mà esquerra me les puc aguantar, les tenim aquí, o els genolls. I el cap deixa que miri la banda contrària, afluixa tot el braç dret, l'espatlla, queda't connectant amb tot el cos. Deixa-la anar, no l'aguantis i fes 3 respiracions plenes. 2. I 1. Molt bé. I des d'aquí, doncs, cames al centre, genolls al pit, torna el maluc a posar-lo bé a terra, agafa't els genolls al pit, et pots fer un massatge a l'esquena, el cap també deixa'l caure costat a costat. Perfecte. I des d'aquí doncs canviarem de costat. Obre braços en creu i pots fer o un saltet amb el teu maluc cap al costat esquerre, aixecar-lo amb un saltet, o plantes dels peus a terra, aixeca cap al costat esquerre. Com et vagi més bé. Tornes a portar els genolls cap al pit i des d'aquí, amb genolls o cames estirades, o genolls que van cap a la banda dreta. Més. Amb la mà dreta et pots agafar les cames per mantenir la postura. Deixa que el cap miri cap a la banda esquerra. I relaxa't, deixa't anar. Estem en una torsió. Les torsions es caracteritzen perquè el cap mira cap a una banda i la pelvis mira cap a l'altra. La nostra columna fa com un cargol
I aquestes figures ens fan un massatge a tots els òrgans interns. Són figures de tocs. Ens ajuden a primar una miqueta perquè ens estan fent aquest massatge a l'interior. Respira. I tranquil·lament doncs pots tornar les cames al centre i al maluc. També, sí, el colxonetes, tranquil·lament, jo em poso com estava. Molt bé, deixa la columna plana a terra, posa't més còmode. Activem una miqueta les cames. Estira la cama dreta, deixa el peu esquerre a terra com està, porta els dits del peu dret cap a tu, inspira, taló al sostre, i punta i baixa expirant. I el teu ritme continua aquí, unes quantes vegades més. La cama estarà forta, estira bé el genoll, compta 3. Inspira, puja, expira, baixa, compta 2, inspira, puja, expira, baixa. Molt bé, fes l'última i canvia de costat. Deixem aquest peu amb la planta del peu a terra, estira a l'esquerra i des d'aquí inspira amb un taló al sostre amb flex. Punta, baixa, flex, puja, inspira, punta, baixa. Ves estirant bé el genoll, activant tota la cama, ves observant des de dins el moviment, respira, fem 3, fem 2, i fes l'última. Descansa una miqueta les cames. Perfecte. I amb les mans a sota de la lumbar o de costat, com et vagi més bé, doncs ens anem incorporant. Anem posant les mans a davant de la colxoneta per anar a seure els nostres talons. Posa els ditets dels peus a terra, ves portant el gluti cap als talons i ves deixant que les mans se'n vagin endavant i vas buscant amb el front o amb la barbeta al terra i et vas allargant aquí. Respira. Fem 3. Fem 2. Molt bé. I vas caminant amb les manetes cap a tu i ens anem posant dretes, empenta amb les mans a terra, posa les dues plantes dels peus a la colxoneta i sense pressa, tranquil·lament, vèrtebra per vèrtebra, inspira. Ves activant les cames que t'aguanten, les cames estaran fortes, i els peus enganxats a terra. Allarga't al cel, inspira. Perfecte, i deixa't anar endavant, expira. Allarga't al cel, inspira. Deixa't anar endavant, expira.
I fes l'última, inspira. Perfecte, pots quedar un momentet amb el tronc que cau endavant, el cap està relaxat. Agafa't amb una mà, ens agafem els colzes amb una mà i l'altra i mous els colzes dels braços i el maluc cap a un costat i cap a l'altre. Les cames estan una mica actives, que t'aguanten, i el tronc ben relaxat. Deixa anar el cap, les cervicals s'estiren, el cap està fluix. Atura el moviment i ara mou el cap, fent que sí, fent que no. Fent que sí, fent que no. Respira. Molt bé. I des d'aquí, vèrtebra per vèrtebra, sense pressa, doncs vas allargant una altra vegada la columna al cel. Fem un massatge a les espatlles, portant-les endarrere i endavant. Perfecte. Deixa les espatlles endarrere, avall. La zona del pit de la caixa toràcica està oberta i els peus estan a sota del teu maluc, dels ossets, dels ossos aquests de la cadera, els isquions, aquests ossets, doncs ben bé a sota. Els isquions, les crestes ilíaques, vale? Em poso de costat perquè ho veieu més bé i des d'aquí anem a portar les mans juntes al centre del nostre pit. Deixa la mirada a terra, fem una posició d'equilibri. Deixa la mirada a terra relaxada. Molt bé, i ves aixecant els talons en direcció al cel. Inspira. I baixa. I continua, inspira. Expira. Inspira, continua el teu ritme. Expira, comptem 3. Inspira. Comptem 2. Inspira. I et pots quedar damunt de les puntes. Cames estan fortes. Cames actives, gluti actiu, vale? Allarga la columna al cel, el cap està relaxat. I si caiem, no passa res, t'hi tornes a posar. Respira 3. Respira 2. Perfecte, molt bé, baixa. Deixa les mans a la cintura i queda't fent punta i taló. Una cama i l'altra. Camina, camina, camina. Puja, puja, puja. Molt bé, continuem treballant una miqueta l'equilibri. Fes amb la cama dreta una petita passa endavant i ara aixeca el taló esquerre i queda't amb les dues puntes. Vale? Torna a mirar endavant, deixa la mirada a terra en un punt, deixa anar els braços al costat del cos. Molt bé, i des d'aquí flexionarem una miqueta els genolls, el que puguis, com si volguessis seure, i amb els braços agafa una pilota grossa davant i torna a estirar. Relaxa braços, baixa, agafa una pilota davant, el que puguis, els talons tota l'estona estan amunt. Vale? Va, fem 3. La mirada a terra. Fem 2.
En fem una. I fem l'última. I tornes a fer una passeta enrere, relaxa cames, afluixa cap al tronc. Molt bé, anem per l'altre costat. Farem una passa ara amb la cama esquerra a davant, aixeca fent punta amb el peu dret i les dues puntes a terra. Tota l'estona prova de mantenir els talons aquí. Deixa la mirada a terra, una bola amb els braços i baixa, fins on arribis, flexionant una miqueta els genolls. Si no t'agrada de flexionar-los gaire, doncs et quedes més amunt. No passa res. Continua. Baixa, expira. Inspira, puja. Baixa, expira. Inspira, puja. Baixa, expira. 3. Fem 2. I fem l'última. I des d'aquí doncs pots tornar amb una passa al peu al lloc, sacseja una miqueta les cames, afluixa el tronc. Molt bé. Seguirem activant la musculatura de cames, glúti fort i pica. Activem la circulació, pica, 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 pica. Cames. Bessons. Escalfa una miqueta un palmell de la mà amb l'altra i aquesta escalfor la portes cap als teus genolls i ens fem un massatge. Si vols, doblega i estira els teus genolls. Podem fer una vegada més. Escalfa palmells de les mans. I si vols dibuixar algun cercle amb els teus genolls. Perfecte, i recupera la postura. Molt bé. Va, fem l'última d'equilibri. En farem 3, així, dretes. Sí? Deixem primer els peus oberts a l'amplada del maluc, dels ossets dels isquions. Allarga la columna, posa't còmode. Molt bé, observa la teva figura quan estàs dreta, repartint bé el pes del cos als teus peus. Les cames que t'aguanten sempre estan amb una miqueta de to. No estan del tot relaxades, però tampoc tan retirades, però notant una mica que t'aguanten. Allarga la columna, respira. I anem passant la cama dreta per davant de l'esquerra i vas deixant els dos peus ben posats a terra, ben plans. Si això no et va bé, no veus que estàs incòmode perquè no pots acabar de posar els peus plans d'aquesta manera, doncs queda't aquí com estaves a l'inici. Peus paral·lels, com tu vulguis, aquí o aquí. Molt bé, activa una miqueta les cames que t'aguanten i ara anem a fer un estirament lateral pujant el braç dret cap al sostre, inspira i deixa't caure cap al costat, i torna, inspira, expira i una més, inspira. Expira i queda't estirant el costat dret des de la cintura, costelles i a sota de l'aixella,
El cap està relaxat, l'espatlla esquerra també està fluixa, omple pulmons, sense pressa. Perfecte. I no desfacis la figura encara. Anirem aixecant el taló dret de la cama que tens a davant. Molt bé, i una vegada has aixecat el taló, doncs aixeca tot el peu, quedant el pes del cos a la cama esquerra, i la cama dreta l'estires cap al costat sense posar-la a terra. I ara encara estira més. Des de la punta del peu fins a la teva mà, tota una línia que dibuixa el teu cos. La cama tira cap a terra i el braç tira cap al sostre. Omple pulmons. I descansa. Afluixa. Canviem de costat. Els peus aniran paral·lels o creua ara l'esquerra per davant, deixant els peus plans. Activa una mica les cames, creix amb el braç esquerre i deixa-te. Inspira, expira, inspira, expira. Inspira, queda notant l'estirament del costat esquerre del tronc des de la cintura cap a l'aixella. Oxigena. Perfecte. I des d'aquí, taló esquerre a l'aire. Molt bé. El pes del cos el tenim a la cama dreta. I acaba d'aixecar el peu esquerre i tira. Tot el teu cos dibuixa una línia des del peu fins a la mà. Allarga més. Inspira. Perfecte. I descansa. Deixa't anar, relaxa. Molt bé. Ens anem a posar cap al final de la colxoneta, que tinguis la colxoneta a davant, sí? Anirem cap a terra, deixa primer caure el cap, i vèrtebra per vèrtebra, deixa caure les espatlles, vas afluixant més tota la columna, més. Molt bé. I fins que vas cap a terra amb les mans i amb els genolls. I ens n'anirem a fer una postura una mica intensa també, que es treballa tot el cos, que és la figura del dofí, que ja la vam fer, no sé si l'últim dia o l'altre. I es tractarà de posar els avantbraços a terra, deixant les espatlles ben bé a damunt dels teus colzes i l'obertura dels braços és la de les teves espatlles. Deixa les mans a terra, activa braços, els braços estan actius, les mans a terra també, els ditets dels peus estan a la colxoneta i des d'aquí només falta estirar genolls i portar còccix al sostre, més, inspira i descansa. I continua, inspira amunt, descansa i continua, inspira amunt, descansa. Continua amb aquest treball. Fixa't que la zona del pit la vas obrint i estirant la teva dorsal. Que no quedem aquí davant amb les espatlles cap a les teves mans, perquè aquí no estem estirant, no estem obrint el pit. Si estàs molt amb el cap cap aquí davant,
Empenta més enrere, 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 enrere. Vale? Aquí. El cap no toca terra. Queda l'aire. I descansa. Va, en fem 5. Inspira. Descansa. Fem 4. Inspira. Descansa. Fem 3. Braços forts. Cames actives. Fem 2. Anem acabant. Si vols, descansa ja, si en tens prou. O si vols, abans de descansar, doncs ens quedem amb la figura del dofí. Aquí. Respira 3. Còccix al sostre, cap relaxat, braços forts. Respira 2. Vas buscant els talons també cap a terra. Perfecte. I descansa la figura. Pots anar seient amb el gluti cap als teus talons, una mà damunt de l'altra i el front a sobre. Descansa, relaxa. Deixa que la respiració s'afluixi. Queda't observant l'esforç que ha fet el teu cos i deixa que ara descansi. Omple pulmons sense pressa. Molt bé. I abans de fer el relax, doncs ens quedarem un momentet assegudes, tal com estàs el maluc als teus talons, allarga la columna al cel. Si et va bé amb aquí, queda't aquí assentada, i si no, també pots estar de genolls amb el maluc alçat. El que farem ara és obrir la zona del pit. Tant pots estar aquí o aquí. I el que anem a fer és entrellaçar les mans per darrere de l'esquena. Agafa una mà amb l'altra. Molt bé. I des d'aquí doncs vas estirant els braços, les mans van cap a terra, estira, estira, estira i separa, obre, projecta el pit. Pots portar la barbeta cap al sostre. Inspira. I afluixa, expira. I continua, inspira. Expira. Si estem damunt dels peus o aquí també és possible. Amb les cames una mica actives si estàs aquí. Inspira. Expira. Activa el glúteo també amb aquesta postura. Molt bé, doncs podem fer l'última. Queda't obrint el pit. Respira 3. Respira 2. Oxigena bé tot el cos aquí, tot el pit. Si la barbeta no et va bé portar-la amunt, deixa el cap relaxat tirat endavant. Inspira. Perfecte. I si vols, abans de relaxar, doncs, sense deixar-te anar les mans, vés a buscar el front a terra, aixecant el maluc dels teus peus i que les mans se'n vagin lluny, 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 enrere, cap al sostre, cap a darrere del teu cap. Prova-ho. Si no et va bé, vas desfent i relaxant. Si estàs en la figura, respira. En fem 2. I descansa.
Baixa braços, deixa'ls anar. Pots deixar el front a terra. Mous una miqueta les mans, relaxant els canells, obrint i tancant mans. Perfecte. I des d'aquí ens podem anar estirant d'esquena a terra per fer el relax. Ves-te posant còmode. Si creus que t'has de tapar una mica amb una manteta o amb un llençolet, una tovallola, tapa'n. Si el cap també has d'estar més còmode amb un coixí, doncs posa't un coixí sota el cap. Ves deixant la columna ben plana, ves deixant els braços al costat del cos, els palmells de les mans miren al cel. Queda't relaxant els palmells una miqueta més i les plantes dels peus. Des d'aquí anem afluixant els canells, anem afluixant els braços, ves-te posant més bé, ves afluixant turmells i cames. Molt bé, afluixa les espatlles. I queda't observant la zona de la caixa toràcica del pit, com respira. Afluixa una miqueta més la dorsal a darrere. Potser notes el batec del cor. La propera vegada que agafis aire, concentra't en oxigenar el teu pit. Inspira. Anem portant ara l'atenció cap a costelles, abdomen, melic. Aquesta zona també l'hem treballat bastant, sobretot a l'inici. Hem treballat aquesta zona. Observa com la notes ara. Deixa que s'afluixi. La propera vegada que agafis aire, prova de fer la respiració abdominal, portant l'aire cap a aquesta zona de l'abdomen. Inspira. Si et costa dirigir així la respiració, doncs respira profundament i lliure, observant on s'instal·la l'aire. I ves portant ara l'atenció cap a sota del melic, pelvis, ventre, relaxa. La propera inspiració, prova de portar l'aire sota del melic, el que puguis. Queda't afluixant tota la columna, del còccix al cap, tota la part posterior del teu cos, els punts on el teu cos toca el terra. Anem ara cap al cap, cap al coll. Afluixa una miqueta més la pell del cap i tota la cara.
Afluixar els ulls, la mandíbula, tot el cap per dins. Si vols, empassa saliva per relaxar el teu coll internament. I deixa anar el teu cos, no l'aguantis. Queda't observant. Lliure, lliure, lliure. Respira. I anirem despertant els pulmons sense pressa. Inspira. Oxigena el teu interior, l'aire surt lliure pel nas o per la boca. I en fas dues més. Inspira. L'última, inspira. Molt bé, i ves obrint i tancant mans, movent peus, canells, turmells. Ves activant una miqueta la musculatura del cos. Podem tornar a portar la panxa lleugerament en fora i en dintre. El que puguis. I estira't, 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 activa tot el cos, inspira. Perfecte, i pots acostar els genolls al pit per fer-te un massatge a l'esquena suau. Deixa caure el cap també costat, costat. I si en tens prou, doncs tot el cos cap a un costat. Ens quedem de costat a terra amb la postura del feto. Respira. I et pots anar incorporant i anem seient a la colxoneta. Hola, què tal? Com esteu? Espero que estigueu molt bé, que us hagi anat molt bé. Si voleu, teniu un coixí, jo tinc un totxo, me'l poso per seure. Si voleu seure en un coixí. I anem a fer 3 oms per despedir la classe d'avui. Pots portar les mans a prop del teu pit, pots tancar els ulls, respira. I avui ens quedarem observant com ressona la veu a dins del cos. Cadascú la seva veu, que és única. Inspira pel nas primer, encara no cantem. Perfecte, l'aire surt lliure i ara ja sí, anem a fer el primer om. Inspira.
relaxant, queda't observant les sensacions de quan cantes els oms. I podem ajuntar els dos palmells de les mans a davant del pit per despedir-nos. Namaste. Moltes gràcies. Espero que hagi anat molt bé la sessió d'avui, que estigueu molt bé, que us hagi agradat molt. I vaig a parlar amb vosaltres